Al llarg de la meva vida he fundat diverses empreses de l'àmbit de la biotecnologia i aquest premi va suposar un gran reconeixement per la feina feta. De fet, sens dubte, el premi va marcar un abans i un després per l'impacte nacional i internacional que aquest té. Així doncs, si ets una emprenedora o un emprenedor que ha creat una empresa d'alta tecnologia o amb molt impacte social, et recomano que el presentes a aquesta convocatòria de l'any 2019. Si tens sort i guanyes, passaràs a formar part d'una gran família que ens ajudem molt entre nosaltres i, sobretot, tu també podràs ajudar altres jóvens que ara mateix estan començant les seues carreres professionals. Així doncs, molta sort!